un, dos, provant, provant. Tothom sap quan actua? On? Amb qui? El calendari és el calendari. El Nadal no es pot endarrerir. Afanyeu-vos amb els preparatius, que ja falta poc. Mireu a quin barri actua cadascú. Esteu per tot Barcelona. A cada cantonada hi ha sorpreses. Aquesta és la màgia. Va, recollim, que no hi ha més assajos. El Nadal està a punt de començar. Per Nadal, Barcelona es converteix en un gran escenari obert a tothom per sorprendre i divertir. Llums, dansa, circ, fires, arts visuals, concerts per tota la ciutat i activitats als comerços i mercats. Barcelona, l'escenari de Nadal. T'emocionaràs.